Com estem al mes de març, sembla que començarà amb canvis destacables en el temps. Els pròxims dies tindrem borrasques que en circularan més a prop, una primera de cara a dilluns, però també n'hi haurà algunes més durant la segona part de la setmana i en general en els primers 10 dies de març, i per tant sembla que entrarem en un panorama de més variabilitat i més canvis. De moment aquest cap de setmana esperem un cel enterbolit, mig ennuvolat en molts moments, però amb poques pluges. Només dissabte a la tarda i diumenge a la tarda hi haurà algunes precipitacions minces cap a sectors bàsicament del Pirineu, Prepirineu, potser 4 gotes també en comarques de Girona, però serien pluges molt minces en total. El que sí que esperem és que el dilluns, o sobretot la matinada de dilluns, a primeres hores de dilluns, arribi una borrasca més activa. Això ja són acumulacions totals de precipitació prevista de cara als pròxims dies, i fixeu-vos com en conjunt esperem que pugui ploure amb ganes aquestes pròximes jornades, sobretot dilluns, en comarques de la meitat oest, també en algunes comarques de Girona, i sobretot al Pirineu, és on la setmana que ve les precipitacions sembla que seran més continuades i aniran apareixent de forma més insistent. Nevades destacables, dilluns la cota de neu arribarà a baixar fins als 1.000 metres, dimarts pot arribar a baixar al vessant nord per sota d'aquest nivell, per tant seran nevades en cotes mitjanes altes, fins i tot també en cotes baixes. A la resta, com dèiem, però sobretot precipitacions concentrades en dilluns. També el vent serà destacable aquests pròxims dies. Aquest cap de setmana, sense bufar amb ratxes fortes, s'anirà deixant sentir. Això farà que, tot i que les temperatures no siguin baixes, la sensació tèrmica sí que pugui ser una mica baixa aquests dies vinents, tant dissabte com diumenge, vent d'entre oest, sud-oest, i pel que fa als termòmetres, el que esperem és que sobretot siguin alts a prop de la costa. Aquest vent de ponent farà que la temperatura pugi a ran de mar especialment, i en canvi, com més a l'oest i sobretot al Pirineu, la sensació serà més d'hivern, especialment diumenge i en l'inici de la setmana que ve. De fet, esperem que hi hagi pujades i baixades de temperatura aquests pròxims dies, però en conjunt sembla que tindrem un primer tram del mes de març encara força marcat com a mínim per l'ambient de final d'hivern. Fixeu-vos que aquests tons blavosos que ens indiquen masses d'aire fred aniran apareixent aquests pròxims dies, en general els pròxims 7-8 dies, i per tant no acabarà de disparar-se ni molt menys encara la primavera. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.